12 músics i una presentadora de la Cobla Montgrins van presentar diumenge passat una orquestra especialment dedicada a Antoni Masbou, compositor d'havaneres, música clàssica, pop, sardanes i fins i tot l'himne de l'Espanyol. El públic, majoritàriament gent gran, escoltava en butaques les sardanes escrites per l'homenatjat. Abans de cada una, Rosa Andreu, la narradora, explicava la llegenda de cada cançó i la biografia del respectiu compositor. Hem triat aquest repertori una mica de totes les sardanes que he escrit, em van deixar escollir, i he triat, doncs, a banda de les que puguin ser més o menys encertades, les més representatives. Entre aquestes sardanes cridava l'atenció una dedicada a Cardedeu anomenada Sempre pel juny i també la primera i l'última sardana escrita per Antoni Masbou. Vaig triar jo mateix les sardanes referent a les meves, les altres, no? I ara venir a escoltar i dirigir l'última sardana que tocaran. Però la que més va destacar va ser la sardana més antiga, datada del segle XVIII, caracteritzada per la curta durada i ser tocada per només 4 músics. La Cobla de Montgrins és un grup de músics de Torroella de Montgrí que interpreta, bàsicament, sardanes. Ells han sigut, aquest any, els músics que han presentat el Febrer Musical, una audició que s'exhibeix un cop l'any a Cardedeu.